L'Open Night de Granollers ja ha començat a caminar. Aquest dimecres s'ha presentat la que serà la cinquena edició d'aquesta jornada del comerç local. L'Open Night està organitzat per l'Associació de Comerciants Gran Centre i pretén dinamitzar els serveis i la cultura de la ciutat a través del comerç, la restauració i l'hostaleria. Per fer-ho, tornaran a estar oberts fins a la mitjanit i oferir promocions de 15 euros o descomptes del 15% a les compres, mentre que els restaurants i hotels oferiran menús, promocions i pernoctacions a 15 euros. En total hi participen 8 hotels, més de 30 restaurants i uns 85 comerços. La idea és fer un dia de portes obertes, on cada establiment participant pugui lluir el millor dels seus productes perquè la gent ens pugui conèixer i on es pugui disfrutar d'una atmosfera diferent. I continuem doncs, arrelant una miqueta aquesta col·laboració de comerç, restauració, hoteleria, amb ganes doncs, això de seguir fent soroll, de seguir fent promoció. Més que aportar algun tipus de, de negoci el que ens aporta és formar part del col·lectiu, formar part de l'activitat de la ciutat i, i participar en el que fa el Gran Centre i jo crec que, que més que fer-ne visibles és més un dia que fem sobretot publicitat. Gran Centre vol que amb l'Open Night Granollers sigui la primera ciutat en donar la benvinguda a la primavera. Per això el color verd és el protagonista en el cartell i el símbol una o d'oportunitat. En aquest cas també l'O en verd, l'O de l'esperança, l'O d'una ciutat que fa de l'espai públic aquest espai de trobada, aquest espai per compartir històries, i en l'espai públic compartim aquesta proposta que fan la gent de, del nostre comerç, la gent de la nostra restauració, la gent dels nostres hotels. Una de les novetats d'enguany és precisament el preu. Es manté a 15 euros, però es convida a tothom qui consumeixi a donar un euro com a donatiu per ajudar a l'entitat Els Pardals, que ofereix activitats de lleure a joves discapacitats apostar pues, per la solidaritat i apostar pues, per les, les organitzacions petites, com són les que hi ha a casa nostra, però també les grans, evidentment, doncs eh, és una, una, un vot de confiança. A més de poder consumir, qui participi a l'Open Night podrà gaudir també d'un bon grapat d'activitats. Hi haurà espectacles, música i sortejos a la porxada, balls al nou casino de Granollers, serveis personalitzats de salut a la plaça de les Olles, una exposició al Museu de Granollers i dos food trucks a les places Maluquer i de l'Església.